Bona nit a tots, gràcies per acompanyar-nos en aquesta cloenda, com bé ha dit la Cristina, atípica de la 8a edició del festival. Una edició que s'ha hagut d'adaptar als temps que ens estan tocant viure. Donarem pas a l'entrega de premis començant pel concurs Posa't a la nostra pell, que és un concurs que fem amb entitats que treballen amb persones amb discapacitat. Simplement, gràcies a tots per haver vingut. En nom del jurat, en un any tan complicat per la cultura i la discapacitat, rebrà el reconeixement la Fundació Àurea, si us plau, que poden pujar si volen. Gràcies. Moltes gràcies. Venim en representació de la Fundació Àurea i moltes gràcies, que no ens ho esperàvem. És una sessió que fem especial, que es diu Cinema en Signes. És una iniciativa que fem des de l'any passat, però aquest any l'hem donat un plus fent una petita competició. Són curtmetratges en llengua de signes, que ha rebut molt bona acollida, també amb la comunitat sorda, que al final és la seva llengua. El guanyador sigui... l'àlbum de Berta Frigola. Passem a la selecció oficial. Aquestes 23 pel·lícules que us hem anat parlant, que són la selecció que comporta tot l'Inclús. Pues estaba expresando mi agradecimiento a las organizadoras de este festival, han hecho un gran trabajo y yo he aprendido muchísimo como jurado de este festival, que creo que es tan importante para la construcción de un mundo mejor. Bueno, mejor cortoficción, vamos a ver... Alive. Hello, this is Jimmy Olsen, the writer-director of Alive. I am honored and I really want to thank the jury of the Inclus Festival in Barcelona. I'm so happy for the award and so thankful. Siguiente categoría, ¿no? Seguimos a Mejor Corto Documental. Vamos a ver, Mejor Corto Documental. Otra forma de caminar. Hola a todos, soy Laura Torrijos Vescos y soy la directora de Otra Forma de Caminar. Quiero dar las gracias en primer lugar al comité de selección y a la organización del festival por seleccionar mi trabajo y por supuesto a los miembros del jurado por considerar que mi documental merecía este premio al mejor cortometraje documental. Seguimos con cortometraje documental porque el jurado... Aquí no lo teníais tan claro. No teníais tan claro y decidió hacer una mención especial. Beyond Words. Y por muchas razones, pero os voy a decir una de ellas. Por el sorprendente e íntimo relato familiar. Hi everyone, my name is Amanda and I'm the director of the film Beyond Words. On behalf of my whole team, I want to thank Festival Inclus for selecting us for the Special Mention Award 2020. We're really grateful to have been able to be part of your festival this year and to be able to spread the word on inclusion and about the Ng family as well. Mejor largometraje de ficción. Romi's Salón. Hi everybody at Inclus Film Festival in Barcelona. This is Misha Kamp. I'm the director of Romy Salon, which took part of your festival. I'm here in Amsterdam and I got the beautiful news that Kapsalon Romy won a prize from the jury. So thank you so much. Mejor largometraje documental. Estoy muy contenta de decir que lo recibe Astrid. Realment, a mi l'Astrid, que és la protagonista del documental, va aparèixer a la meva vida i una mica la va canviar, però va ser d'una forma curiosa, és a dir, jo tenia ganes de fer el documental i ella tenia un repte que era intentar guanyar una medalla paralímpica
i em va donar molt estar al seu costat, i estar a formar part de l'equip paralímpic, i estar en el món paralímpic, i estar tan a prop d'una discapacitat, no sé, em va donar una força que va fer que fes la pel·lícula. Hicimos una mención especial, ya que no pudimos darle ningún premio. Y os voy a leer primero la razón por la que le dimos la mención especial. Por la reflexión sobre la otredad, por hacer de espejo de nosotros mismos. Who are we? I feel extremely honored, together with my protagonists, first of all Helena and Jonas, that the jury of your festival awarded Who Are We with a special mention. Al final, en cada edició, rebem 300 pel·lícules i és molt difícil ja fer la selecció, no? O sigui, el fet d'estar seleccionat ja és un mèrit, no? Perquè són històries que valen la pena ser explicades i llavors ja un cop fet aquesta selecció el jurat encara ho té més complicat i també agraïm molt la vostra tasca. Gràcies a tots vosotros. Inclús, Festival Internacional de Cine y Discapacidad de Barcelona.